però és d'una densitat que em fa ara mateix no poder dir massa cosa més que el que dic, és a dir, m'ha commogut profundament. El muntatge és fantàstic, el treball és excel·lent i potser és una mica confusa perquè has de parlar i has de pensar. Jo crec que és una obra íntima i que se diu moltíssim en aquest teatre. Potser aquesta atmosfera que crea, amb un espai molt més gran, doncs aquest intimisme que crea es perdria. No, a mi el que m'agrada d'aquestes obres precisament és veure actors ja consagrats amb actors nous, que vull dir, penso que dona molt suc, molt de profit, de veritat. M'ha agradat molt. És el millor que he vist. Tant d'escenografia, els actors boníssims i l'argument sensacional. I la manera de resoldre, diguem, aquestes remembrances de passat, present i tal, he trobat sensacional. No sé, una obra cabdal que hauria de tenir molt més renom i que tant de bo l'art de Barcelona o del món en general anés per aquesta banda perquè és molt necessari. M'he quedat sense paraules. M'ha semblat una obra esplèndida, d'una sensibilitat realment impressionant i que, a més, se diu perfectament l'obra, la manera com està plantejada, representada, etc., amb el contingut. So you think you can tell heaven from hell, blue skies from pain, can you tell a green field from a cold steel? Que l'obra val la pena, que els actors ho fan perfecte, que sembla que sigui de veritat, que estan eslavskiados totalment. I sí, i que l'intensitat fa vibrar la gent, tot junt.